Molt important, 24 anys estem esperant aquest moment, ja tenim homologat i bueno, tot el que és la columna vertebral de la Serra de Tramuntana i ara hi ha moltíssima més feina fent variants i accessos i totes aquestes altres coses. Estem a punt de la nova apertura de Refugi Sa Còmoda en Vidal, això serà imminent, l'apertura de... I també tenim en marxa, que estem en projecte i ja està fent feina, per obrir Paloma Blanca, que és el Bany del Bufà, que és una finca que un matrimoni va cedir al Consell de Mallorca, i ja també estem en els projectes perquè també serà un refugi a dins la Serra de Tramuntana.